La ciclista belga Sophie Duik de l'equip britànic Drops Cycling ha aconseguit la victòria en la segona etapa de la Setmana Ciclista Valenciana, una jornada de 101 quilòmetres disputada ahir amb eixida i arribada a Gandia. Va realitzar un temps de 2 hores 45 minuts i 49 segons, 10 minuts menys que el millor horari previst per l'organització, el que constata la qualitat dels equips i ciclistes participants, pertanyents a la categoria Femines Elite de caràcter internacional. La prova suposava més un fort impacte econòmic per a la ciutat de Gandia, ja que durant 5 dies prop de 500 persones s'allotgen en la platja. Per a nosaltres és un orgull que a la ciutat de Gandia estiguen hospedades a la platja de Gandia més de 500 persones, perquè són les ciclistes, tot l'equip i tota la logística que porta al voltant esta Volta Ciclista Valenciana, i sobretot el fet de que el perfil de les corredores són el màxim, el de la màxima categoria professional, l'elit femení. A més, ha girat al voltant de la celebració del Dia de la Dona, que sabeu que per a nosaltres l'esperit de la búsqueda de la igualtat d'oportunitats també al món de l'esport és important, i per tant això reuneix tots els components per a que siga un dia de festa a la nostra ciutat, un dia de festa per a la societat. Anem a donar-los la benvinguda, un fort aplaudiment, anem a acollir amb moltíssim calor a les ciclistes i anem a dir-los que, com veuen amb este sol, amb esta magnífica temperatura, a Gandia se pot vindre a practicar esport durant tot l'any.